Bona tarda, benvinguts. Senyor alcalde, senyor diputat del Parlament de Catalunya, senyor de les serveis territorials, senyor regidor, Enric, company, senyors i senyors. Benvinguts a la conferència que té el títol de Cultura, Poder i Inquisició. Cristòfol Despuig, en el seu temps, ens el company Enric Queralt. Abans de començar, uns companys i alumnes de l'Escola d'Institut estan a la petita de l'actuació. És un dels personatges més rellevants que tenim a la història de Tortosina, no? Cavaller, com molts sabeu, del segle XVI i autor d'una obra capdalt de la literatura del Renaixement català, com és Els col·loquis de l'Ensigne Ciutat de Tortosa, obra feta el 1557. Obra que, com sabeu, consta de 6 col·loquis, o 6, diguéssim, de diàlegs, no? Mitjançant aquests col·loquis i diàlegs, el que fa Despuig és donar una visió crítica a l'esdevenir que ha tingut la ciutat de Catalunya en aquella època, curiosament l'època que ja estava vivint. Es descriu una Tortosa que en el seu temps era una de les ciutats més importants de Catalunya i lògicament també dintre de la Corona d'Aragó, tant demogràfica com econòmicament. Era la porta del Principat, un impàs que hi havia entre el mar i Saragossa. Aquesta situació privilegiada va convertir en un realment molt difícil per alguns i pròsper. La banda capital administrativa de la zona, que la convertia en vegueria i també capital i seu
d'una zona eclesiàstica d'un bisbat que, com molts sabeu, arribava fins a Almenara, a quasi 30 quilòmetres de València. La Tortosa que controlava el Pas de l'Ebre i la seva desembocadura i tot el tràfic de mercaderies que, indudablement, havia de passar pel seu terme. Això és aquella distància també que tenia Tortosa respecte a les tres capitals més importants de l'època, com eren Zaragoza, València, Barcelona, fa que aquesta vitalitat que tenia propicies, mitjançant el tràfic de persones, aquests lligams familiars, interessos econòmics, intercanvis culturals, propicien dir que l'arribada de les darreres tendències tan literàries com artístiques, per tots els convertits en un centre cultural molt important dins del que s'ha format el món. Però tot això, que n'estic parlant, quasi millor que ens parli el nostre conferenciant que jo, que es farà, crec, un retrat més exacte tant de la vida dels punts com del seu entorn social. Per acabar, vull agrair també un cop més la implicació del nou institut en l'activitat cultural de la ciutat, i ho faig ressaltant, a part d'aquest acte que avui estem organitzant, la visita que els seus homes han fet recentment també acompanyats pel que és el Ramon Subirà, que és el director, a la sala de reserva del museu, per conèixer més el fons que tenim romà, el fons andalusí, i que tenim allà depositat. Com vol dir que existís una certa inquietud per conèixer el nostre patrimoni cultural, no? I també per això vull convidar-los a seguir col·laborant amb la Secretaria de Cultura del nostre Ajuntament de el nostre suport a l'esport. Vull felicitar Enrique Ló. La nova edició quedarà dels col·loquis, l'edició molt més completa, molt més acurada, amb detalls que teòricament no estaven contemplats a les altres edicions i que l'Ajuntament, que donarà suport a tirar el llibre, properament farem la presentació. No? Faig extensible la resta d'investigadors i el nostre territori. Gràcies. A continuació, en tercera podem engegar el regeix sobre els col·loquis, porta per títol. Que si a la mar, d'escuts tot feliç, tant que semblava talment la mar mateixa, tres valius i lligadors, l'aigua de l'aigua del corrent, l'aigua de fus, l'aigua verda a la vora dels canals. És més coses que us pregunto, a vores d'uns pocs i d'uns segons, de la ningúria, per sempre que tenim tanta bellesa. L'acte d'avui, l'Iso d'Escuig, de la història de Cosina. Quan vam l'institut i vam assumir la direcció, érem quan més era un simple deixar l'autor dels col·loquis de la insígnia Ciutat de Tortosa i també d'un moment esplendorós de la història de la ciutat com a coneixement. Aquesta voluntat de contribuir a fer conèixer el nostre dins dels objectius del nostre institut. Jo, en acte, es fa a la ciutat del Terri, el nostre alumnat es forma i prega consciència cultural. Es puig de 7 anys, la seva obra destacada del Parlament, i avui un dels màquins de nosaltres, perquè ens diu la decisió que està a l'institut d'aquesta personalitat. Enric Querol, company de treball a l'Institut de l'E. L'Ena, és dins conèixer la de Rí, per suport, Regal de Nadal i de Reis. És una obra que fa uns quants dies que la tenim ja a la nostra biblioteca. És una obra que ja acaba de sortir del forn. És un professor Vicenç de la Universitat de l'Ona, fa filologia anglesa i és doctor en filologia hispànica. És professor de llengua anglesa, anglesa a l'Institut de l'Institut de l'Institut de l'Institut de l'Institut de Barcelona. Entre altres, el Consell de Redacció de la Revista de Recerca, de l'Arxiu Comarcal de les Terres de l'Ebre, i ha publicat, entre altres, l'any 99, i ha incidit en la literatura d'aquesta zona en la tesi doctoral que portava per títol Cultura literària a Tortosa, segles XVI i XVII, publicada per la Galeria de Montserrat en 2006. Coordina el volum d'Història Moderna de les Terres de l'Ebre 10, la darrera obra que us comentem l'últim cicle de maig, suposo, l'última estudi. Moltes gràcies, Pedro, Claudi, Pedro, Claudi, Pedro, Claudi, Pedro, Claudi, amics. He de agrair-vos la gent que en el suport en el que és i se mereix difondre-la adequadament i en una nova edició. Els col·loquis se van redactar el 1557 i no es van publicar el 1877. Tortosa va ser a finals del segle XVIII que va estar a Tortosa Joan Antoni Mallans, els exponents d'esta il·lustració, era un bibliòfil Rebisma Gregori Mallans cap a l'Arxiu del Patriarca. Joan Antoni Mallans escrivia, i ara vos llegiré un petit fragment de 1783, en què Joan un de Cristòfol d'Espuig, gran cavallero tortosino, escribió en català en que no solo especiales a aquella ciudad, sino a todo el principado, del príncipe Carlos de Mallans. A parte, se halla també com allí. Después de copiar la cosa,
de Les Puig, que son gracioso y aún graciosos. La correspondencia continúa después y ve los coloquios y agrada molt. Hem perdut els coloquios a nivell de València, Barcelona i de ser coneguts. Este és professor emèrit de la Universitat sobre Les Puig. I em diu, per cert, ara que m'he ficat dins Puig, estic cada vegada més meravellat de la veritat, tant en les idees com en les significacions. Hem treballat una obra que és impressionant. Qui és aquest home que té passions literàries? I quina és el que hem de parlar amb Puig? Les Puig, els col·loquis mateixos, diu que la seva família, però suposadament va ser un vallès que primer va saltar la muralla de Tortosa en el temps de la Reconquesta, l'últim dia de 1148. En recompensa, Ramon Berenguer els va donar la casa pairal del carrer de la Rosa, abans Torre del Llaver, originàriament Torre del Llaver, després va dir Torre dels Puig i després Torre del Corder, Corder som dels Puig. En realitat, probablement sigui una invenció per a prestigiar el llinatge dels Puig. Això que des de la nostra òptica sembla una mica estrany era molt comú en aquella època, inventar-se un passat gloriós. Sí que trobem l'estilitat dels Puig poc després de la Reconquesta, però és la nostra... seria més partida de dir, per tant, que és una època. Els dels Puig, efectivament, van tindre la baronia de Puig fins a l'any 1432 en què un membre de la família la va vendre a Ram, que era una família d'ell. No era la branca, però sí que van tindre aquest feu de Pous. Cristòfol va néixer a Tortosa el 1510, sabem molt poques coses, els primers anys va assistir a l'escola de gramàtica local, 12 anys. Després, probablement, és per als col·loquis que ell, igual que l'Olivio, que algunes vegades, moltes vegades és el seu alter ego, el teu de Cristòfol de Puig, els col·loquis, l'Olivio, un cavaller tortosí. En diu, l'Olivio va ser criat a casa d'un cavaller, va dur una educació curial com els cavallers, no? Aprendre a utilitzar les armes i històries, no una educació universitària. El 1530 trobem que en Siana Curto i Oliver de Boteller, no Mariana de Cristòfor, sinó més aviat Cristòfor. Per tant, se casen amb en Siana Curto i llavors queda ell, se veu implicat, si no estava ja abans, se veu vinculat a la família dels Oliver de Boteller. Conte de Castelló era el president que posa en les seves influències en l'emperador mateix, com en el papa Adrià Dutre, que havia sigut arrendador de les rendes episcopals aquí, Adrià Dutre. També per el seu poder econòmic, en definitiva, el poderós de Tortosa. Ell se veu, per tant, implicat, vinculat en aquest clan, en aquest llinatge, i se verà implicat demà en les bandositats tortosines de la dècada dels 1630. Les lluites, com diu la paraula, de bandos, de faccions. Seria, podríem dir, que són lluites per aconseguir els organismes de regiment de la ciutat. Una mica els partits polítics per ideologia per interessos personals. Les societats tortosines, Lluís Oliver de Boteller, tenia un feu, el vescomtat de catolicitat. Aquestes en particular eren bastant perilloses, perquè havent guerra en França, com va dir sempre Carles V, el que no volia l'emperador era elaborar a la mateixa frontera, perquè era una escletxa oberta, francesos, espanyols, etc. Era una zona que naturalment l'emperador volia tindre controlada. Però entrarà amb bastanta determinació a controlar les bandositats. Arriba un moment en què els Puig, que eren delates o velats, que eren gent de mala vida, persones que tenien algun deute quasi feudal en estos caps de bandos, havien recomanat tan important de gent. A Tortosa hi havia, com vos dic, de Tortosa, i no hi ha ningú que pugui controlar allò, perquè els oficials reals, el Veguer, el Batlles, se veuen incapaços de controlar allò, però els poders fàctics, els que en veritat poder, són els que estan buscant la guerra. Com dic, entrarà en determinació per a controlar aquestes coses i arriba el governador de Catalunya a Tortosa i fa, diguéssim, suspèn pràcticament la majoria del regiment de la ciutat, és a dir, el deixa tindre cap tipus d'exercici del poder a nivell local. Estan suspesos pels governadors, es diu així. A la dels 40 dels Oliver de Boteller Contreras i acabaran a l'època, a la dècada de 1550, acabaran bandejats, exiliats de Catalunya a Peníscola, que era un altre dels seus feus, perquè Lluís Oliver de Boteller era alcaid de Peníscola.
era la vinguda a Catalunya i en part que ha sigut que jo i Juli de Botella va morir en 554. La dècada dels 40, per a Despuig, en canvi, és molt més tranquil·la i molt més fructífera. Ja ha pogut ja reintegrar-se al govern de la ciutat i Curalcà estarà en totes les comissions de govern que us puguem. La comissió del Morro, que diuen que era una comissió sanitària, serà cap d'una de les companyies militars de la ciutat i actuarà també com a representant o síndic de l'edat de bandes per a que fiqués Costa a Sant Jordi, que era, allò s'estava abandonat, era un niu de pirates i tal. També s'entrevistarà amb el mestre de la sèquia en Pedro de Saragossa, fiu de Morlanes, per a que vingui a fer les sèquies. A Tortosa teníem els assos, però les sèquies o els cans. Un dia ara, com sabeu, no es van fer fins a, doncs, fixeu-vos, 1859, lo de la dreta. Una de les dèries sempre ha sigut aquests canals, no? Com us dic, és una etapa molt profitosa per a ell. El primer problema el torna a tirar. L'Església de Tortosa contra que la Catalunya volen ampliar la cau. En aquell moment no hi ha bisbe, està en situació, la diòcesi està en situació de seu vacant, que no hi ha cap bisbe i està regida pel capítol de canonges. Aconseguirà que el papa, sobre els emoluments que té el bisbe que vingui a Tortosa, haurà de donar a aquest bisbe 400 lliures anuals per a contribuir a la fe de l'Església. Quan arriba el Domingo de Loaces, o Ferran de Loaces, com vulgueu, cap al 1700, un col·legi de dominics a Oriola, que és el seu poble natal. Un col·legi on hi va arribar, després es va convertir en un... Estan allà les seves rendes a Oriola i no té cap interès en pagar a Tortosa. Des de Tortosa se li intenta forçar, hi ha de dret, de justícia, que pague, i el bisbe, per la seva banda, doncs, també mou les seves cartes, i hi ha un molt mal ambient a Tortosa en aquell moment, entre el que és l'obisbe d'un costat, el capítol de canonges l'altre, que són personatges de Tortosa, l'obisbe és un forà al cap i a la fi, i després s'ha d'enlairar una facció, naturalment, i intenta anar a Brussel·les o a Brussel·les, on Felip seria un emissari per a explicar a què l'Oaces pare. L'Oaces, de Trento, a Trento se va accentuar molt la visió piramidal de l'Església. El bisbe mana sobre els canonges que han de manar sobre tots les parròquies i cada un està al seu puesto i ha de seguir les directives de tots. Si viviu desordenadament, tu estàs amistançat, tu estàs anant pels portos amb moments sarals, hem d'entendre que la carrera eclesiàstica en si, per a uns era una econòmica, els altres una carrera política. Com ho podem veure ara? Sabem que l'Oaces intenta, bueno, Despuig, com a representant de Tortosa, va a entrevistar-se amb diversos personatges per aconseguir un pagament per part de l'Oaces. L'Oaces, per la seva part, intenta també buscar, ja que no podia estar a l'escur eclesiàstic, doncs intentar entendre com la Inquisició, però si no, desprestigiar o intentar dir algun atacar-lo, no? Però el capítol diu en un acte capitulament, vale, el mossèn Despuig, mossèn nobiliari, mossèn Despuig, era la defensa dels interessos. Però atenció, perquè l'Oaces era un personatge molt important. Va ser fiscal de la Inquisició a València, va ser inquisidor de Catalunya del 527 a Elna, a Perpinyà. Però, a més, era l'home de confiança de fer els homes de confiança. Nou virrei de Catalunya, arriba aquí el 1550 a Catalunya. Naturalment, els virrei de Catalunya podien ser virreis de Sicília o de... No és que li dono, has de parlar. El regent del Consell d'Aragó, Miquel III, que per ser de Tortosí també, i en Fernando de Loaces, que no saben com està la situació a Catalunya i són els homes de confiança, en altres paraules, però... O sigui que és un problema. En gran escena a nivell de l'acord, com d'això. O sigui que és un mal enemic. A principis de la dècada dels 60, tot arreu de què anava Cristòfol Despuig, Pau III, fill dels Terres en d'Aragó, i un altre al carrer de Gènova, avui al carrer de la Mercè, i els disparen drets en Pedrenyal, una escopeta. Hem intentat trobar els que han fet l'atemptat, però bé, les bandositats tornen a sorgir. Ha canviat una mica de les faccions. Si després abans estaven els Oliveres, raons que no he trobat la clau per desentrallar-ho, ara està en la facció contrària als Oliveres de Boteller. Però els Oliveres de Boteller tenen un as a la màniga. I és que Pere Oliveres de Boteller, filla de Lluís Oliveres, la decisió a Tortosa. Això què vol dir? Que ell no és de la justícia ordinària, sinó que està més només té que respondre. Per tant, la
la seva casa, ell pot donar aixopluc a tota una sèrie de sicaris, de matons, franges, que enfrontats, com dic, en aquest cas, als disputs. Els disputs, no recordo l'amo, un personatge secundari, l'agafa, el fan prendre per la Inquisició i l'encausen inquisitorialment, no s'explica per què. Després això agafa com una afrenta personal, no? Perquè és una manera de vigiar-ho en ell. La resposta que tindrà va ser bastant violenta. Agafa, ell és un fill d'Onofre d'Espuig, ell és un fill d'Onofre que era a casa, i jo, uns sicaris, uns delinqüents de sou, a la casa de Cosme Castellà, que era un dels alguacils de la Inquisició. Però es veu que se'ls va anar, el foc se va propagar i van intentar apagar el foc perquè s'estendia per tot a Tortosa. Però clar, no és que haguessin pres foc a unes cases, sinó que havien atacat la casa d'un alguacil. Això és un atac personal a la institució i cau dins del crim d'autor, que és ataca la institució. Van emprendre immediatament i a Onofre i se'ls emporten a València, on estava Tortosa i el Tribunal de l'Inca. Tortosa i Terres de l'Ebre. València, en les presons de la Inquisició, i Cristòfol, el més gran, el tenen arrestat a la ciutat, no pot sortir, no? I llavors passa un fet trist que Onofre no pot ser. Tampoc és que haguéssim d'imaginar una escena sàdica o la llegenda negra. Simplement va poder morir per la insalubritat de la presó, per qualsevol presó. Però haurà de continuar part que va viure a València, a Traiguera, on tenia familiars, a Barcelona. Però les directrius de la Reis de València i de Barcelona és que no tornés a Tortosa en cap cas, per cap motiu. Només s'hauria de ser caràcters 71, s'hauria avalat pel bisbe de Tortosa, avalat pel virrei, ja gran, és una zona que ja per a l'època ja comença a ser gran, torna a la ciutat, no hi ha reposada, està que morirà el 1574. Estaven nobles de Tortosa, que estaven a la confraria de Sant Jordi, muntaven aquestes festes, probablement el de Sant Jordi, en què els cavallers de Tortosa lluïen les seues gales, feien tornejos, una cosa així una mica retro, però que a ells els agradava fer com a nobles que eren i distints de la resta del poble. Sembla que estava construint una tomba sumptuosíssima a la seu, a la capella de la Concepció, on precisament estan passant per veure que han ficat un reto a la catedral de Tortosa, tomba de Cristòfol d'Espres, en veritat. Però sabem que es va fer enterrar allí, i allà el testament diu que facin una llosa de tants de metres que surti la meva imatge de la meva dona en l'escut dels Despuig i que hi hagi un lema, etcètera, etcètera. Què va passar? No sé si realment se va arribar a construir. El de Tortosa no volien de cap manera perquè ell volia fer una cosa, com dic, en relleu, i hi havia una constitució de l'església de Tortosa que deia que no estava prohibit fer tombes en relleu, havien de ser completament planes. En realitat, no sé com vos dic si se va arribar a fer la tomba o es va destruir després per algun motiu. Mor el 1574 i deixa com a assumir Pau Martí i Despuig. En la condició que, cosa que moltes vegades li diem el cavaller Despuig, mai no se va armar cavaller. Ell era tècnicament donzell, fill de cavaller, i no era cavaller fins que no s'armés, fins que l'algú a l'algú. Sí, en condició que és un net i que prengui també el cognom de Despuig en lloc del de Corbeu. Això és una cosa també, però n'hi ha res. Sí, el seu primer cognom va ser Despuig. Molt bé, hem vist una mica com va ser per la seva vida. O sigui, no és la vida d'un savi retirat, sinó que és un polític, no? En tots els drets i uts, en tots els vicis i les virtuts. La impressió de les valentositats i tot això, és una cosa molt comú a la seva classe. Si era de la classe dels nobles, no? Tampoc em veuré estrany en això, que no podem jutjar naturalment com se movia les nostres idees presentistes, per dir-ho així, no? Com tampoc podem avaluar exactament què significava la Inquisició. Mireu-ho. En quant a passem una mica de l'obra, com vos dic, es va redactar el 1500, no es va publicar fins al 1877, motius que no es publiqués, jo penso que denuncia bastant clarament les coses. A més de certes crítiques al poder temporal del Papa, certes coses que fan que
tuf de l'organisme. Jo no ho veig, però sí que en veritat hi havia coses que ho podien portar i probablement això no es va poder publicar, però penso que l'enfrontament ja va tindre en l'OACES. I haver-lo retrasat, que és un petit fren, doncs va ser uns pals perquè no es publiqués. Bé, els col·loquis, com hem dit, són uns diàlegs. El diàleg és l'objecte argumentatiu clàssic del món clàssic, dels grecs, Plató, dels romans, Ciceró, i és un gènere que un assaig sobre un tema escriuen col·loquis, diàlegs. Els diàlegs ens permeten passar en quant a el que és un assaig, i és que ens permeten, com hi ha diversos personatges, ens permeten punts de vista. I això ha de tocar segons quins temes. És molt interessant no identificar-se l'autor en una opinió o un punt de vista que pot ser perillós i que digues. És el que Soler Vicenç ha dit, les màscares de Despuig. Despuig se fica detrás de les màscares dels personatges, que amb ell, bueno, ho podem intuir, però en veritat ell, clar, no sé, i és una bona estratègia. El que passa és que algunes vegades se li va la mà, com en el cas de no acaba de controlar això, no? Bé, donen una visió que se diu que és cert. Ho enfoquem els temes diferents. Els temes que es toquen són variats. Hi ha tots sobre el regiment de la ciutat, que tracta totes les millores que es poden fer. Diu històries de Catalunya, etcètera, que són d'interès de tots. I efectivament, els col·loquis tenen un interès local, perquè ell, que és un home que havia de les comissions de govern, havia tocat les tecles, diferents tecles, coneixia els temes, ell tot això ho reflecteix als col·loquis. Quan parla que els turcs, els diuen, els nostres havien atacat la costa, però ell havia estat allí, en la companyia de Tortosins, no? Quan parla de la sèquia, diu, hi ha una mà negra que no deixa que es faci la sèquia tortosa perquè alguns per ser els pobles interessen per dir, doncs ell havia anat al mestre d'obres de Saragossa per a fer la sèquia. Quan parla de l'ofici del veguer a Tortosa i quan parla de la justícia local, ell havia estat també implicat en totes aquestes coses. És molt interessant. Un savi retirat que escriu en el seu oci, al contrari. És un home que ell vol incidir i que vol deixar exposades davant de la societat tortosina. Però els col·loquis tenen un interès universal perquè tracten de temes universals. Tracten del poder del papa, com a cap dels estats, que en aquell moment estava en Carles V, després escrit totalment, absolutament, que el papa vol ficar-se de part de la dona, que tingui unes convicions diferents i tal. No va per aquí. En part, va ser emperador. Claro, l'any següent, darrere dels col·loquis, la situació política a Europa, l'emperador fa les paus amb el papa, tot allò es queda el que havia estat. Una altra cosa per la qual els col·loquis no encaixen en aquest moment per arribar a imprimir. Parla tant d'ús del castellà a Catalunya i a València. Ells se'n fa creus. No m'ho crec que la noblesa de Catalunya estigui abraçant el castellà. L'imperi, i quan dic de l'imperi, vull dir del món, perquè era la llengua de més prestigi a Europa com a imperi europeu, que era l'imperi de Carles V, però era també la llengua d'Amèrica. Algú es diu, bueno, sí, el castellà està molt bé, l'hem d'aprendre tots, hem de saber que és una llengua nova, etc. Però el català no podem deixar de parlar-ne, no? Parla també de l'encaix de la corona d'Aragó a Espanya. És increïble, si no es col·loqui, sembla que estiguin, perquè simplement allò no encaixa. Per què? Perquè ell diu, el referent per a ells, per a les dones del Renaixement, són els referents del món dels romans, per tant, és la Itàlia, la Hispània, per a ells el referent és Hispània. És la denominació, diguéssim, que té prestigi. Hi ha diferents regnes, ús, llengua, etc. I ell, els castellans, se pensen que són els únics que hi ha a Espanya, quan no, nosaltres som millor no ells, enteneu? No hem d'entendre tampoc com a des del punt de vista actual, no? Sinó que ells d'Hispània, no com a estat tampoc, sinó part d'un imperi on hi ha diferències amb les seues constitucions, costums, etc. Però ell diu els castellans que pensen que són els castellans i poden imposar aquesta acció, no? Surt, com us he dit, la crítica al bisbe Ferran de Loares. Parla també de conflictes nobles, els burgesos, etc. Com us he dit, també del que és el regiment de la ciutat de Tortosa i també el col·loqui sigui ella molt bonica del que és el terme de Tortosa i de les terres de l'Ebre.
una descripció completíssima que no crec que tingui lloc en la en el detall que ho descriu després. No entrar més a fons en els temes, simplement hem fet un apunt. El que volia exemplificar és aquest politiquisme que dic de Despuig, no? Quan vol entrar en controvertit. Diu Don Pedro sobre el bisbe Loazes. El bisbe no té l'obra de seu tot a son càrrec, tenint tanta renda com té. Diu Fabio, que és obligat conforme a la taxa, a l'impost. No s'ho contentaria del capítol. Diu Don Pedro, per veure del nostre arquebisbe Don Tomàs de Vilanova, el qual és només distribuir tota sa renda en dia en temples vius de Déu, que no han edificat els morts. Fabio, ni jo li veig tals caritats, ni sé què faça tals caritats. No que no tinc ocasió, i encara, per la infinitat de pobres mendicants que avui hi ha en Tortosa. Don Luis Fernando de Loazes diu, no és menester desconfiar, Don Pedro diu, en un altre fragment, diu, no és menester desconfiar, que si fins així no ho ha fet, i farà en alguna hora quan menys vos ho pensareu, que m'han dit home. I per altra part, no ignorar com a docte que és el que és obligat a fer. I si la vergonya no l'estimula, estimular-lo a la consciència. Bueno, com vos dic, se li mal, no? Perquè clar, ell diu, està obligat, la consciència no l'estimula, no té vergonya aquest home. Però l'altre diu, no, tranquil, que sí que ho fa, no, home. A través de Despuig, quan parla de temes, com dic, controvertits, quan parla de les relíquies, Don Pedro, molt meravellós, tenim la relíquia de la cinta, el miracle dels captius. Livio diu, sí, això són coses, no les expliques molt perquè són coses meravelloses, aquestes coses. I l'altre diu, no, sí, sí, ens sometem al que diu l'Església en tot, etc. Vull dir, cada personatge matisa les afirmacions de l'altre, de manera que, com vos he dit, els Despuig no s'identifica en cap dels personatges. És una estratègia molt bona, em fa molta gràcia, i bé, tot i que no és una lectura, per dir-ho així, fàcil, perquè és català de mitjan del segle XVI, i són alguns temes que, com us dic, no són d'entreteniment, per dir-ho així, però sí que veureu una genialitat a l'hora d'escriure, com no hi ha cap prosista a Catalunya fins a la Renaixença. No cal que diguéssim que és la millor prosa del XVI, perquè és del XVI, del XVII, del XVIII, enteneu, fins a la Renaixença. I els diàlegs castellans de l'època està a la part dels bons, no dels vulgars o dels dolents o dels bons, sinó dels bons. Per tant, penso que mereixia, com us dic, aquesta nova edició i mereix que porta el nom d'un institut i mereix que Tortosa li doni difusió i que estigui orgullosa de tindre aquesta obra i aquest escriptor. Per acabar, us vull dir també pràcticament en primícia que Henry Ettinghausen, és el que us parlava, una traducció a l'anglès dels col·loquis, o sigui, The Colloquies of the Noble City of Tortosa. Sí, sí, està ja treballant en això, i es publicaran a Londres, editorial Tamsis Woodbridge, i també Johnny González, professor de la UMED de Tortosa, està treballant sobre la traducció al castellà dels col·loquis. No sé si la té acabada ja o molt prou, però com veiem, són bons temps per a Despuig i penso que serà la difusió adequada i tindrà el lloc dins de les lletres catalanes i històriques. Gràcies per la vostra atenció. Alguns companys, apreciació, comentari, pregunta, vosaltres mateixos. No sé, jo preguntaria, m'ho has presentat una Tortosa valenciana, quan se va fer catalana? Tortosa era catalana, però, com ha dit abans el regidor, tenia interessos de sang, estaven emparentats amb la gent de, com sabem, de Villarós, de Morella, de Sant Mateu, del Canyís. Tenien interessos econòmics a Saragossa, a Barcelona, però tenien interessos polítics,
perquè els tortosins podien entrar a la Diputació, que és la Generalitat, que diem avui en dia, a la Generalitat de Catalunya. Però l'obisbe de Tortosa i un representant del capítol de Tortosa tenien representació a la Generalitat de València. Per tant, quan a València discutien algo sobre què s'havia de fer amb els moriscos, doncs l'obisbe del capítol de Tortosa tenien també el dret a dir el seu parer i havien de ser tingut. Les encomandes de Sant Vila, Porta de Sant Joan, Miravet, tenien normes contra les constitucions de Nicolau per personatges, per nobles de València i tenien la Diputació a la Generalitat d'Aragó. Per tant, arriba, se dona el cas també que el comanador d'Horta és president de la Generalitat d'Aragó. Curiós, o sigui que tenia representació política real, de fet, a les tres, dels tres regnes, una cosa molt curiosa. Els reals col·legis tenen la major part de València, de Catalunya també, però sobretot de València. La Associació de Tortosa, ja s'ha dit, va cap a València, on estaven els pobles. Això és el que volia dir jo també. Jo crec que l'element conjuntant més el nostre país ha sigut el bisbat, no hi ha dubte. A nivell lingüístic, doncs, parlar tortosí, el bisbat de Tortosa, d'on arribava, bastant més amunt, és a dir, és l'element més que aglomerat més el que pot ser, diguéssim, les nostres. És un factor importantíssim i real. Però quan vam fer, per exemple, l'història de les Terres de l'Ebre, que hi havia un noi de l'Esnedandia, i per què no ho ficat? A veure, nosaltres som d'alguna manera una realitat, no? Ens entenem, històrics, físics, en Mateu, Morella, no? Està el coi de l'Ebre, etc. Naturalment que tenim relació entera, però nosaltres el que veiem, el nostre roble no té una unitat. No ha tingut mai una unitat política, ha estat dividit. O sigui, hi ha coses que ens unixen, però que ens hem separat. Però sí que el bisbat ha sigut l'única administració que fa el Cadragó, Cretes, Fiolo, Arenys, Calcet, ha conjuminat aquestes coses, no? Fins al 17 de 19, quina serà? Descobrir i valdar que era el seu projecte. Com va produir redescobriment, ballar d'ordre, qui ho va fer, el procés? Tortosa, com he dit ja, se coneixia també, ara es coneix, però fa una còpia del manuscrit quan està a Canonge, però a l'arxiu del Patriarca hi ha un munt de textos de Tortosa que va fer copiar. I ell està en relació amb els jurídics de Barcelona. I quan Fidel cita que era jurídica va dir que està, no sé exactament, però crec que va estar al col·legi dels jesuïtes de Tortosa, els col·loquis ho van voler publicar i llavors, bueno, a poc. Però la veritat, si vols que et digui la veritat, és de fa 30 anys o així, que a partir de l'edició d'Horari Durant, que se li comença a donar, en veritat, el mèrit. Perquè els col·loquis de la insígnia Ciutat Tortosa. Ha tingut local, d'historieta local, no? En Vinosa, a Despuig, li fa mal, perquè si enteneu de cara a la difusió, perquè algú sap que és una història local de Tortosa, que sí que ho és, però molt diferent a les històries que hi ha, perquè cada poble té la seva memòria d'antiguedat des del Caní, el llibre de les grandeses de Tarragona, totes les ciutats tenen el seu llibre d'història i tal, però són coses que tenen un interès una mica limitat, no? Però avui sí que ja estan, de moment, és una cosa bastant recent, perquè com dic, penso que el nom ha fet mal a l'obra.